Estem aquí els treballadors de Telefònica perquè hem en una assemblea vam acordar vindre aquí el dia 28, ara fa un any d'una vaga de fam que el company Marcos va ser acomiadat per baixes mèdiques i per lluitar per una ocupació digna. Ens trobem a Telefònica amb una quantitat de gent contractada, a l'Urdangarín amb excedència, al Rato, al Narcís Serra, a la Lierta també, que li van acusar al fiscal d'utilitzar informació confidencial de Tabacalera i va ser absolt per prescripció, però era culpable segons el fiscal. I ens trobem amb tota una sèrie de multimilionaris salaris d'aquests directius i ens trobem al mateix temps que han precaritzat les condicions d'una manera brutal amb centenars de contractes, subcontractes i autònoms superprecari amb 50.000 llocs de treball menys. Les empreses han aconseguit dividir, ¿no?, y atomizar las plantillas, se aprovechan de eso para precarizar el trabajo, para que la gente trabaje en peores condiciones, con menos derechos, con peores salarios también, y estamos aquí haciendo un poco la faena que bueno, que se supone que teníamos que haber hecho hace muchos años, la de unificar y no permitir que los trabajadores se dividan, ¿no? Y bueno, empezamos una campaña que se llama 50.000 más 2 con esa intención, ¿no?, con la intención de reunir a los trabajadores que trabajan para la misma empresa, para Telefónica. Ara mateix tenim uns companys de les contractes sancionats, ¿no?, per diversos motius de protesta, ¿no? I ara ja ha fet el pas més alt, ja ha posat una demanda penal a dos delegats del Comitè d'Empresa de Barcelona, Telefónica d'Espanya, perquè diu, no?, que van iniciar una campanya de protesta, no?, en un blog que es diu Telefònica, contractes i subcontractes, no?, per protestar precisament per les condicions laborals d'aquests treballadors de les empreses col·laboradores. Hay que denunciar este tipo de empresas, tenemos que acabar con estas direcciones y nos corresponde a los trabajadores de cada empresa denunciar a nuestras propias direcciones porque es una vergüenza lo que están haciendo frente a lo que está pasando en todo el país. El poder no tiene límite, solo quiere reprimir, solamente quieren ganancia y no le importa absolutamente nada lo que padezca en la familia. És un bon exemple d'allò que anomenem la marca Espanya, no? Era una empresa que era de tothom, que es va privatitzar a mares a la suposada llibertat de mercat, llibertat de competència, deien que les tarifes serien millors, que les condicions laborals serien millors, i la realitat que tenim és que és una empresa que ha acomiadat a milers, milers i milers i milers de llocs de treball que tenien una qualitat a darrere i han estat substituïts per molts menys llocs de treball. Fora també Telefònica colonitza de nou i esclavitza els nostres pobles germans de l'Amèrica Llatina. Estem perquè hi sou, gràcies per ser i per ser-hi. Vosaltres sou els imprescindibles i compteu amb nosaltres per tot el que calgui. Torres més altes han caigut.